Hola, bona tarda a tothom. Ja estem al mes de juny i ja torno a ser aquí. Sí? I per explicar-vos com afrontem el curs vinent, doncs mira, davant de la incertesa estem plantejant el retorn a l'escola amb diferents escenaris, i aquí més complex. El primer escenari, i pel qual ja hi estem treballant ara, és amb l'objectiu de donar servei de 9 a 5 a tots i totes. Us volem a tots a casa nostra i, si pot ser, tots alhora. Tots hem constatat que la conciliació familiar es complica en un escenari on hagin de venir dies alterns, així que intentarem fer tot el possible per a normalitzar l'horari escolar. Si es mantenen la ràtio de 13 alumnes per grup, requereix multiplicar els espais i ens en falten. No fa falta que us ho digui, això. Necessitem, doncs, de la vostra ajuda, un cop més, per trobar espais al barri, al voltant de l'escola. Coneixeu un local buit? Teniu un amic que... Ja al Mercat Galvany ens n'ha ofert, estem parlant amb Sant Ildefons i seguim donant veus. Anem fent camí. Al menjador, si ja és complicat en horari escolar, en el menjador es triplica aquesta dificultat. Probablement haurem de dinar a les mateixes classes i quants menys siguem, millor. Per tant, les famílies, per solidaritat, us haureu de fer la pregunta: podem dinar a casa? Algun dia m'ho puc muntar? Potser així la suma total diària baixarà i podrem, amb esforç de tots i totes, arribar al màxim. Hi ha un segon escenari, que seria el de patir un nou confinament, amb classes online. I en aquest sentit, i després de l'experiència d'aquests 3 mesos i el feedback que hem tingut de vosaltres, hem organitzat per tots els mestres una formació específica, juny i juliol, per actuar des del minut 1. I en els 2 escenaris, presencial i telemàtic, hem de reflexionar i replantejar noves formes de fer i definir millor el projecte educatiu. El confinament ja ens ha obligat a mirar i veure com ens coordinem en situacions extremes, a analitzar la coherència de les propostes, veure els avantatges i inconvenients de les diferents plataformes digitals, etc. Seguim fent la nostra auto- i coavaluació com a mestres d'una escola que volem que segueixi amb i per a vosaltres. A principis de juliol us enviarem un qüestionari amb l'objectiu de recollir les vostres opinions i les vostres necessitats per coordinar-les al màxim amb l'escola. Fins ben aviat. Endavant i, com sempre, una abraçada virtual.